Bé, pues després de este ratet, este peronet molt xicotet, ja estem així, altre camí, perquè anem a pegar-li un repàs. Primer als nostres convidats, veritat, Juan Miguel? Sí, sobretot als nostres convidats, sí. Perquè avui venen convidats especials. Home, com sempre, jo dic, ja se m'està ficant... Però de avui són molt especials. Però ja són molt especials. Perquè avui són molt especials. Bueno, pues anem a saludar. Per exemple, jo tinc així a la meva esquerra, pues, a Patricia Ferrero, bona nit. Que ja feia temps que tenien ganes de voler-te, sí? Te estábamos esperando. Ai, que ella sempre mos porta la màgia, eh? Juan Miguel, sí. La màgia. Després, bueno, pues, com sempre, la nostra amiga Mayra Ferrero. Ui, Mayra Ferrero, anava a dir jo, senyor. Mayra Cabedo. Mayra Cabedo, ja li canvio el cognom en seguida. Ui. Mayra, la mia. Ja estic acostumada. Que sí, quan li dic Maica, li dic Mayra, quan no sé el que li dic. Míriam, de tot, eh? Mira, Míriam. Hola. I en Patricia també me passava. Cristina, Cristina. Cristina Patricia. Cristina Patricia. Claro, ja ho saps. El que sí que no mos podem enganyar de res és el nostre amic Silver Boy. Dios mío, que has venido de reinona, hija mía. He venido un poco diva, ¿no? Pero ponte de pie. Fantástica. ¿Puedes levantarte? Sí, espera. Sí, a ver. Cuidado, ¿Qué? Que no la agarra ni la cámara. Da un poquito. Un poquito así, por aquí. Dale. Muy bien. Un cuerpazo. Ay, qué guapo. Yo qué tal, ¡ay, Silver Boy! Que sempre mos dona alegria. I clar que sí, Rosa Mari, que s'ha quedat la boca oberta. No m'esperava. Home, saps què passa? Bona nit a tots, en primer lloc, i que José Uy va emportar-se tot l'amor. No, tot. És un escàndalo, vista nit. És un escàndalo. L'amor total. Com no per la policia. La setmana passada va ser 1.600 euros, la setmana pot ser que sigui 3.000. Així la cosa se mos destarifa, quan arriba la setmana passada. Ja sola, saps? Ai, però sí, eh? Ai, que fort, i damunt 4 o 5, per si que se'n fugia. Ai, sí, sí, fragaletes, no una, no? Fragonetes. Bueno, que aneu amb compte a la carretera, que dugueu la documentació correcta, perquè... Si no, pues, a vegades pues, passen coses. No cal contar de més, de prou. No, i la noche, la nit, és com el dinio, la noche me confunde. A mi no confunde a nadie, Sí, el problema és que em van confundir amb ell, que no, claro, que no, claro. Altra cosa. Per amor de Déu, claro. Això és un salvamé de luz. Anava per ahí, la veritat sí, és que va ser molt la fort. La noche me confunde. Que vosaltres aneu molt al tanto i bueno, ja està. No diguem res encara i esperem fins la setmana que ve que pugui dir-ho. Aquesta setmana que el puc dir que no tinc solució de cara. Nosaltres no direm res, que tu no vulguis que diguem. La setmana que ve ja ho diré. I tu, com a director, diràs el que vosaltres vulguem que diguem i ja està. No ho publiques, és privat. Secreto de sumario. Molt bé. Sumario, tot el sumario, no, que hi havia molt tocat al carrer. Ahí no hi havia, sí. Ahí sumario. No, sumario no. Ahí sumante, sumante. I sumance. Sumai, sigui. Bueno, però... A la gent no sap de què estem parlant, això no... Pues no, és bonic, que pensen, que si la setmana que ve es contestarem. Home, clar, la setmana que ve ja sabrem de què estan parlant. Això tot té... Mira, tots els programes tenen les fotonovel·les, tenen un seguiment, tu dius el principi, no pots dir final, són capítols, clar que sí. I encara s'ha acabat, eh? No, això continua. Lo que ja no continua, pues, o no continuarà, tenir que començar, pues, com ja sabeu tots, que se n'ha anat pues, esta senyora que en realitat pues, mos feia un poc de gràcia a tots, no? Pots per les seues ganes que tenia de viure. Una senyora molt gran, una persona que li ha tingut tot igual, ha fet sempre el que ha volgut, i ja podem dir el que vulguin d'ella, però ella ha fet el que ha volgut sempre. I sempre està en el seu puesto. Aquestes imatges que esteu veient en pantalla va ser quan ens va visitar així doña Cayetana, en el seu home, en la boda de Maria, la filla i tan igual a la senyora Delfina, doña Delfina, la dona de Manolo Colonques, de Porcelanosa, estem parlant, quan se va casar la seva filla, que van ser uns convidats d'honor,
en la boda i d'ahir hem agafat les imatges per a que tots vostès pues, la recordeu en ese dia, que com ja dijo a Miguel, pues ella feia lo que volia, vestia com volia i bueno, i que ha sigut una crack, no? S'ha quedat en un capellà? En un capellà? Bueno, pues el capellà Flare. A veure qui és Flare. És l'home. Este? No, este no, el d'antes. Ah, el d'antes. Ah, però... O m'estem pensant en este, no, jo dic... No, el d'antes, el capellà Flare, que ho vull sempre. El d'antes, sí, el primer, sí. Que se va casar, no se va casar enamorat, se va ser una cosa de... Sí, sí, sí. Esta xica de blau és Delfina? Sí. Bueno, pues ahí la teniu, ella anava estupenda. Però en quasi 90 anys, no mos equivoquem. Sí, sí, no, o sigui... És una mona. Estem parlant de... Conjuntaeta, sabata planeta, però va moníssima. Moníssima va. De que tenia 88 anys sí. I, bueno, en estos moments, ja sabeu tots que ha sigut traslladada a l'Ajuntament de Sevilla, on estaran velant-la i demà de matí pues, serà en la catedral on es celebrarà l'enterro, que és on ella... I ell te diu una cosa, l'han pogut criticar el que tu vulguis, però ell està al seu costat i l'ha apoyat no, al final. No, és veritat. L'han pogut criticar, haurà de dir que ha anat pel que ha anat, jo no dic que no. Però aquesta persona l'ha apoyat al final i no l'ha deixat ni un moment. I li ha donat l'últim any de vida que li tenia ella, els seus fills no s'han arribat i ella està al seu costat. Sí, jo és que penso que ella va ser molt, molt intel·ligent. Ella? Sí, de tindre este home al costat. Perquè els fills estaven tots en contra, però per l'interès que té el Andrés. Però bueno, da igual. Ella va ser molt, molt intel·ligent perquè ha estat acompanyat fins al final. Perquè tu ja saps el que són els fills. Que cada un té el seu negoci, cada un té... I ell, molt bé, en ella jo pensé que és un home que en ella s'ha portat molt bé, li ha donat molt de carinyo, l'ajuda moltíssim. I ha estat en el moment més difícil de la seva vida, ha estat ella i el seu costat. Entonces ningú pot dir res, ni els fills ni ningú. No, ningú, i a part Carmen Tello, que és íntima amiga, diu que carinyós, sempre estava atent, sempre preocupant-se per ella, patint, que no li faltarà res. Ha sigut un home que ha viscut per ella, el 100%. Sí, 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 sí. Has contat una anècdota, la vull contar per si de cas... Clar, anècdotes pues, n'hi tenen moltes, no? Però quan va arribar, vosaltres sabeu que el Palacio de Dueñas era el que més li agradava d'ella. I quan l'home va arribar, que se van quedar, i arriba a casa i va veure, el que diríem nosaltres, no? A sol comedor, a sol sol, i s'adona compte de que les televisions i tot el que tenia d'aparat elèctric, pues que ho tenia molt antic. I va dir, no, diu, així tot de plasma. I el primer que va fer va ser alçar el telèfon i va comprar, no sé si va dir, 7 o 8 televisors de plasma per canviar tot, diu, tot l'antigor que n'hi havia allí. És una de les anècdotes que Carmen Tello, precisament avui, contava en televisió. És que aquestes pel·lícules que tenia allí tenien antigues, però no li havia estrenat. No, en els televisors en què farien la Casa de la Pradera. Segur. Carmen Tello diu que ell diria que ara què faria sols. Sí. Què faré? I s'ha assegut la frase. Claro, i Carmen Tello li ha dit tranquil, que no te deixarem ningú, tu a ma casa i el que faci falta. Perquè és un home que ella la volia a la duquesa d'Alba com si fos germana. A d'ella és com si se n'agradava la meitat d'ella. Ja veurem, dintre dos dies. Però ja veurem, ja veurem. Però de moment l'home se veu sol, ni té fills ni té res, entonces jo ho entenc també, i si la volia, doncs és normal que li toca. No, home, i tant, que és el meu referent, que l'altre li han dit que no estarà soles. Demà estarà soles. Ell és jove, és un home jove. No, però parlem dels que estan allí dins, no el miraran? Ningú? Més clar que l'aigua, això ho tinc claríssim jo. En aquest tipus de coses sempre ho veureu igual. Però que ella on se queda a viure? Ahí està, ell no crec que pugui quedar... A ell no li haurà deixat ningú a casa? Ell anunciarà tot, però han dit que supostament tinga un algo, claro. Sí, no, a ell li ha deixat X milions d'euros. Però dic jo que casa... Quants? Anem a veure. Almenys 10 milions d'euros o això? No, 85 milions. Milions d'euros? Doncs no és la quantitat que a mi m'has dit. Supuestamente, no, supuestamente. No, ho van dir en un programa que li deixava 80, no, 10 o 11 milions d'euros. No, jo ho havia... És el que jo he sentit en la televisió. No sé quin programa ni... Jo he sentit dir que són 85 milions d'euros, però supostamente perquè... Jo no crec que siguin 85 milions. Això és una barbaritat. Seguríssim que no. Això és una barbaritat, la veritat. Seguríssim que no. I la cara d'Alba, on que estigui
aunque esté boyante, no tiene ese, ese dinero en solvencia para ir repartiendo por ahí. No le voy a donar dinero, me lo donar en algo. No, no. Ella no necesita dinero. Hay supuestamente también de toda la tele, pero en verdad está que no se aplica testamento. No supuestamente será con lo que le iba a pasar a Raquel Mosquera, que al día siguiente está la filla en la pistola para tirar al carrer. Y así lo matéis. No, a veure, estem parlant de la casa d'Alba, vos explica, vos explica. Que jo, a mi m'ho han explicat, perquè jo, a veure, ha tingut que preguntar perquè no ho tenia massa clar. En este tipo de herencias, lo que pasa, la herencia de ella en este cas, pasa al primogènit, tot, els béns i els títols, al primer fill. I tots els demés fills acaben tenint una paga de per vida, però el que són terrenos, cases i els títols nobiliaris... Tot pel major. Tot pel major. Això no... Ahí no hi ha discussió possible, és així. Sí, però en este cas és diferent. Les viviendes, perdona... Perquè ella ja ho ha donat en vida a cada fill. Jo dic, a veure, el que ara li quedarà a ella... Ara a ella, per exemple, que li quede, per exemple, no ho sabem. El Palacio de Dueñas, que era on ella vivia, i altres tants. Bé, doncs, isos que li queden al nom d'ella, d'ella... Això sí que passa al primer fill, el que tinga. No estem parlant de si en vida hi ha donat el que siga, doncs ho ha donat i ja està. És que si no, no la deixa en casar-se. I és més, claro, és més. Si ara passa al primogènit i el primogènit creu convenient, per exemple, de dir-li a Eugènia, doncs mira, Eugènia, per tu te doni això que jo no ho vull o preferis que siga per tu. Si tots els altres estan conformes, passa a ser així. Però sempre passarà a través del primer fill. En el cas de la casa d'Alba. Això va passar com en Barcelona de Pobillos, també era pel primer, les famílies grans. Claro, estem parlant de famílies en títols nobiliaris. Claro, claro. Que no la deixa, eh? Avui ha eixit que al fill el que li ha tocat, a l'altre el que li ha tocat. Sí, ja ho han dit. I cada un té repartit el que toca, el que els va donar. Ella en el seu moment ja va donar... El que és títols, el que és títols, seran per al major, això sí. Si no, els títols... I en el que quede, si ella ha fet testament, el que li quedava a ella, sí que ella haurà fet un testament, i ahí serà on... Que hasta así 21 días se habrá. Entonces no se sabe si le ha dicho a Lome algo de físico, me refiero de casa o eso. No se sabe. Ells ja van firmar perquè això no passarà, eh? Per això van donar el consentiment per casar-se. O sigui, ja se va firmar això perquè no passarà. Però a veure, jo penso, i si un pare vol casar-se i vol tenir una parella, els fills per què tenen que manar al seu pare? I això és la pregunta del milió. Mira, perquè ahir n'hi havia massa interessos. Si és una família que Maira està dient, n'hi ha molts interessos, ja poden haver problemes. I subvenció. I la mare ha hagut d'aguantar les separacions de tots els fills, les nores de tots els fills que no la pugui veure, i els gendres de l'altre que no la pugui veure, i la mare tracta tot. I jo no puc fer el que vull, doncs no m'he pareix correcte. Sí que pots fer el que vols. El que passa és que la dona ja tenia una edat que també ja estava molt... Si és meu, per què tenia que manar el fill de mi? Mentre jo veuré, serà el meu, després ja veurem qui serà. Juan Miguel, això està clar, però ella ja estava mala. Quan va voler casar-se en aquest xic? Doncs els meus motius que ha buscat una persona que la cuida ben cuidar. Del cap, estava bé la dona. Però va claudicar, perquè és que inclús els fills van parlar amb el rei, i el rei la va cridar per dir-li que no se casara. Per tant, ahir n'hi ha molts interessos, perquè tu saps que a la casa d'Alba recibís unes subvencions que són almenys 3, no sé quants, 3 milions d'euros o més a l'any per mantenir el patrimoni. O sigui que no... La casa d'Alba. Això de 8... Sí. O sigui, això de 80 milions d'euros és una barbaritat, perquè, efectiu, jo crec que tant no n'hi ha. És que això, tot és presumptament. També han dit que si li ha deixat una paga de 2.000 euros de per vida. I avui diem, i d'on té que pagar aquesta paga? I d'on té que cobrar aquesta paga si la dona s'ha mort? Això tot són, supostament... Perquè tenen subvencions. Ah, la viuda. Les subvencions que cobra. Això sí, la viuda sí que pot ser. Ell cobrarà de viudo, no? Això sí que pot ser. Però és que el que han dit tots, encara no se sap, fins que no s'obliga el testament. No, però això sí que pot ser, perquè si ell té la màxima cotització... Ell pot tindre, i és el que és, ell sí que pot tindre de per vida la paga de... Però vamos a ver, ella estava en la Seguretat Social, dona d'alta, perquè si no cotitza, el viudo no replega.
és el que de los de a pie, dels que estem així, la gent normal, si l'home no ha cotitzat X anys en la Seguretat Social, la viuda no cobra. Que ho sapieu. O sigui, que jo... Tu vols dir que ja estaria d'alta en la Seguretat Social? A més, tenia que estar, si no en la casa d'Alba, no ho tindria, no crec que... Jo crec que no li fa falta estar d'alta. Claro que no. O sigui, i tampoc li farà falta a ell cobrar de viuda. Tenim més títols que la reina d'Inglaterra, i ja no sé l'hem de la reina Silver, que tenim així avui. Reina Silver, disculpem, però és que aquella té molts títols. Més que jo. Pues sí, pues sí. Tu has començat bé la coroneta. Si d'ahir venen els titulets, doncs mira, anirem ficant-los a la paret. Home, has estat tota la nit bé, la paret. Diu, home, va dependre com tingui el moment avui, sí. De glamour, clar que sí. Que t'agrada a tu, no? Clar, el glamour, el destí. El glamour, el glamour. Eh, que mos va glamurós. Patricia. Dime. Això dels diners, que complicat ha estat. Sí. Que complicat. Sí. Jo recordo, si no l'últim dia del programa... Sí, va ser l'últim, sí. Que, claro, és que és màgia pura i dura. O sigui, te trau un bitlletet i te'n fa un altre, i si en vols un altre. I nosaltres, pa què patir, pa què patir? Però esta nit no sabem el que mos porta Patricia. Bueno, podrem fer una coseta en diners després, si voleu. Ah, sí? Sí, però al final, jo crec que quedarà bé al final. Sí? Però, claro, no ho he dit, però des del principi, abans de començar, hem deixat ahir un monederet, no? Un monederet, així. Vale, que quede clar que està allà al teu costat i que jo no el toque, vale? Vale, doncs ja després veurem. I ara, quan vulguis, farem una altra màgia, però aquest monederet que queda allà hasta el final. Allà hasta el final que se vegi. Sí, si no se veu, que la gent se fie. A veure, sí, està així. Eh? Mira, està així, ahí. Pap, ala. Vale. Ala. I fem una màgia ara? I fem una màgia, a veure. Esta màgia és molt especial perquè és un xoc que a mi m'agrada molt, vale? Com Juan Miguel està molt lluny, després te demanaré ajuda, vale? Però ara anem a fer una màgia en Mayra. Ai, mare. M'ajudes? Sí, claro. Sí? Vale, tu coneixes la baralla de pòquer? Más o menos. Sí, sí, sí. Mira, anem a mezclar aixina i jo vull que agafes una carta, vale? La que vulguis. La que vulguis, la que vulguis. Vale? I que se l'ensenyes a tot el món, jo no la tinc que mirar. Sí, tinc que ensenyar-la. A veure, tot el món està a vosaltres. Ahí, claro, claro, primero es que estem así, claro, vale? Ya a la cámara, pero, abans de continuar, vull que quede clar que és una carta única i especial perquè no n'hi ha ninguna repetida en la baralla, vale? És una baralla de pòquer totalment mesclada. Però serà més única i més especial perquè la vas assignar, eh? Un autògrafo per la cara, eh? Per la cara. I jo, bueno, no vull mirar-la. L'autògrafo? No vull mirar-la. Si no, que tu vulguis. Vale, jo me xire. Vull la firme. Sí. A veure, una firma gran, aprofita, eh? Que se vegi ahí. Claro. Que a vegades busquem la part xicoteta de blanc i fas així. Sí, no, que se vegi, eh? Vale, i ara jo me guardo el rotulador. Vale, i ara ensenyes la carta firmada per última vegada. I ahí està bé, claro. Els que estem així, primer. Sí? Ja està? Molt bé, molt bé. Vale, vale, vale. I ara el que anem a fer és molt senzill, és mesclar la baralla, vale? Jo passe cartes i tu me dius prou quan vulguis. Vinga. Ui, posa-la. A veure, antes d'acabar. Vinga. I ja! Era ahí. Posa la teva carta, que a baix, muy bien. La cervesa, que està totalment firmada, signada, per ahí, no sé, vale? No sé, no tinc ni idea, eh? I ara anem a mesclar, barallem la carta. I fixa't que especial és este xoc, perquè ara en la baralla totalment mesclada, a veure, és que no sé quina cara... Estem adaptant-nos al nou estudi, vale? Anem a posar la baralla en la teva carta firmada i mesclada dins del paquet, sí? I ara anem a guardar, anem a posar una gometa al paquet, que és molt important, perquè no s'escape la carta signada ni ninguna carta de la baralla, sí? Tot clar, perfecte. I ara vull que poses la mà aixina. Estàs ahí, Mayra? Contesta. Estic al·lucinada. Posarem les cartes ahí i durant els 20 minuts que dura el xoc no t'has de menjar. Aguante. Només un poquet de... un momentet per jo ensenyar que tinc ací un sobre que no té absolutament res, vale? No té res, és molt important que vosaltres també ho vegeu. Sí? Un sobre que no té res i ara anem a posar la teua mà dins. No te menjes, eh? Ahí, perfecte. I ara vos presente que no vos he dit el nom del xoc. Este xoc se diu... Ai, mare! Churro, media manga, mango... No, a mi no, eh? No! A mi no me dices això. No,
queda és un marit de cuina totalment normal. I per a que la gent vegi que és normal, Lucy, posa el dit aixina. A veure, vale. Talla, talla, vale. Anem a deixar-lo ahí, en cuidar. Vale, jo vaig a llevar-te el sobre i anem a posar la baralla dins del sobre, ara sí, totalment tancada, i ara sí. Que bona és. El ganivet, anem a fer-lo... Bueno, hem quedat... És que no sé si queda clar, però... Que la baralla està... És que no he ensenyat... Perdona, eh? Que la carta no està... És que és molt important, en aquest moment, perquè la carta no està a l'última i tampoc està a la primera, perquè no estan signades. I ara anem a repassar, repassem, molt clar, que no, que este pas no l'hem fet. Vale. Posem la baralla de cartes dins de la baralla, o sigui, del paquet, i la gometa com aixina o aixina, que és més difícil, no? Aixina, perquè no s'obriguen les portetes del costat. Més difícil, perquè no s'obriguen, vale, vale. I molt ràpid, molt ràpid, mira. És que no he deixat clar que la gometa està travessada verticalment perquè no isca ninguna carta. Però la màgia està en que si jo agafo el ganivet i com si fos una vareta màgica, mira, un col, les gometes se solten, la goma se solta. Mira, un col, el paquet s'obri. Sí, sí. Un altre col, les cartes s'en volen. Un altre col, les cartes tornen, el paquet se tanca i la gometa se posa. Ja va, ja està. I la màgia ja corre. No, però falta el més important, el més important de la màgia. La mates. El ganivet, ahí, de ben propet, clavem el ganivet justet en una de les cartes que s'ha quedat volant pel sobre. I si tot és bé, i Mayra agafa el ganivet en cuidado, en les dues mans, ben fort, anem a estirar i serà la teva carta clavada. Cava un, cava amunt, cava un, cava... Tira, cava amunt. No, jo tiro, tira. Tranquil·la, tranquil·la, que això no soc jo, l'estrella. Agafa. Sí. Ben fort, en les dues mans, i ara estirarem i n'hi haurà una carta. Si la ve, fica del revés. Mira. Agafa les dues mans. Mayra, estàs ahí? Sí. Avui m'està costant, Mayra, vale? Agafa ben fort i ara de tres, una, dos i tres. Ahí va! Que sí! Que sí! Que sí! Que sí! Que sí! Que sí! Que fort, que fort, que fort. Ahí hi ha una carta clavada, només una, en cuidado, en cuidado, en cuidado, i és el 3 de diamant. 3 de diamant. Sí, sí. El ganivet per a mi i que les cartes, com hem dit, estan totalment intactes en la gometa posada. I bueno, i al·lucina ja, tinc la baralla per un altre xoc. Al·lucina Maripili! Hola! Al·lucina Maripili! Mare meva, de veritat. És que la mare... No, no, i jo que estigui al costat, el mateix. Si dona igual que estigues al costat, que davant que darrere, dona igual. Perquè de veritat té unes manetes i una gràcia, Juan Miguel. Increïble. És increïble. Ja sabem que ha tingut un estiu fantàstic, que ha treballat un poquet, més de l'habitual. Sí, sí, sí. I que ja està a l'espera que aquí li puga venir en la festa de sa casa, per exemple, ara venen Nadals, no? Tampoc no vaig a col·locar-te el dia de Nochevieja, no, que sé que me diries, Lucy, per favor, que tampoc és això. No. Però tampoc estaria mal, dependís de la xifra. De això, què diuen? De això, se pot solucionar, carinyo. La faena. La faena, i diré són els diners. Sí. I a més, de veritat. I si no, que li diguen lo dels diners a la senyora Pantoja? Perquè mira, jo dic, me ve a col·lació, dels diners, doncs parlem de diners. Després igual fem algun diners. Sí. I què ha passat en la Pantoja en els diners? Perquè primer vaig a demanar, per favor, que me donen temps. Després, doncs mira, que no... A veure si puc suplicar i que me perdonen la condena i que no sé què. Al final, doncs com tots sabeu, ni te perdonen la condena, que tens que ingressar en presó és una falta greu i és el que hi ha. Conteu-me cosetes. A veure, entrarà en la càrcel o no? Ja està? Està en la càrcel ja? Les últimes notícies dient que l'estaven esperant en la porta de la presó d'Alcalá de Guadaira, perquè pareix ser que en l'altra on està, en Laurín de la Torre, doncs està Julián Muñoz i està Maite Zaldívar junt amb el germà.
Clar, ella no volia coincidir en ells i li han donat estar inclús elegir. A quina presó vols anar, reina? Ai, mira que bonico. Veus? Te dones compte? Que detall, eh? És una cosa que dius, mira, estàs molt sol. Mira, ho sí, ho sí. Hi ha fotografia i tot, veus? Per lo tant, esta vesprà els periodistes pues, estaven pues, cobrint la notícia, evidentment, en fora de Cantora, n'hi havia gent, i hi havia gent, igual en un lloc com en un altre, a Laurín de la Torre i en Alcalá de Guadaira esperant a Canarà. Sí que pareix que no menaen, que aprofitaria, perquè no volia que la premsa estiguera massa damunt, quan és una cosa tan evident, que com ha passat, per desgràcia, el que li ha passat a la duquesa d'Alba, pues, bueno, ha pensat, pues, com allò serà més notícia, vaig aprofitar, no me tindré que amagar massa, Juan Miguel, i així anar, pues, entraré avui, perquè li donaven de pla 72 hores, que vol dir tot fins a este cap de setmana, dissabte, diumenge. Pues això és el que n'hi ha. Ui, periodistes n'hi ha més que a mosquits. Per això ella se pensava. Que s'olvida. Estan al velatori, pues no estan tots al velatori, reina, estan en tots els puestos. Bé, n'hi ha gent per tot. Estan compartits. A veure, just, ha sigut just, no ha sigut just? Dimos algo, Silvia? Jo dic que està just, clar que està. Hombre, la dictamina d'un juez, no? I dicen que lo que dice un juez, pues tiene que ser. Pues se dice que tiene que pagar y tiene que entrar, pues que entre. Ya que lo has hecho, lo pagas, ¿no? Tú que le dirías ahora... Decir, me arrepiento y entonces que yo pago, si hace falta y pago más. Pero luego no quiero acabar en la cárcel, chica. No es arrepentirte de no haberlo hecho. No tenías bastante con los conciertos, no ganabas bastante, es que los conciertos quería más que el dinero. La avaricia rompe el saco. ¿Tú qué le dirías ahora cuando ella decía dientes? ¿Tú qué le dirías ahora? Digo, pues dientes, te van a salir los caros los dientes. Ves más al dentista. Porque madre mía, hija, madre mía. Ay, que se nos enfada Silver. No, hombre, me enfadé, no, pero es que es verdad. Es que no. Rosa María. De totes formes, la gent també, periodistes i tot. També se n'han passat, a part que estigui a juzgar. Perquè Maite Saldívar, que està dins de la presó, no ha passat el que ha passat amb la Pantoja. Tu saps la que s'han donat? Tots han fet igual. No, la tarda... Ella està tancada a presó 10 vegades, encara no ha entrat i està 10 vegades. Perquè així allà estan donant-li per tots els costats. I quants n'hi ha pitjor que ella, i que la Maite, i que el Julián, que han robat i estan al carrer? Però bé, han encerrat, per exemple, els que han metido en el saco en ese salau. Han encerrat esos dos, pues ara falta la que falta. Lo que tenen que fer és a tots, tornar els diners, pagar una multa i al carrer. No cal que els governem vosaltres. Jo soc partidària de ningú. Doncs entonces que a la presó i quan eixen milionaris. Els diners estan en tots. No, no, no. Això no és solució. No. Que paguen un poco más, però està. Però és que els diners no es tornen, això és el problema. Això és el problema. No, oi, no, què? La Pantoja no s'ha de vuelta? A muntó gent estan dins de la presó i quan hi senten en tots els diners. A muntó. No cal dir noms, però a muntó polítics. I damunt paro. I damunt paro quan hi senten la presó. Però està molt mal fet això també. Hi ha coses que no les entenc, m'agradaria que me les explicarem. Perquè jo d'això no entenc res. Però jo tenien que pagar. I fins que no paguen, que no salgan. I encima que se paguen ellos lo que están ahí dentro. La comida, el techo, la luz y todo. I com se treballa? Ja està, que pago tiren d'esto, por favor. Xa, i en este que és l'últim que han fet en piscina i tot, que te pareix a tu? Que con las casoplones que tienen, tienen bastante pa pagar, pero mucho. Claro, que tienen pa pagar. Maia, i tu què me dius? Pues mira, el qui la fa, que la pague. No sé si és just o si no és just, però com ho ha dit un juez, ho haurà sopesat i supon que li ha ficat lo que se mereix. Jo, des de luego, penso que la gent en la presó no fa res, però les presons estan plenes. A portar-les a Traoré, a Ibia Montañes, a Ibia Patoni, a Ibia tot això. Això, xina, xina. En vez d'estar allí, traieu-los fora, anar d'hora a hora a fer la jornada. Sí, això sí, que facin feina, perquè és que si no, no sé què tenen que fer allí. A xina, menú avorriment. No, sí, està clar, però me referís que... Bé, clar, no? Se guanyen antes. No, però me referís que no sé què fan la gent en les presons, perquè la gent més productiva estan pel carrer i treballant en els seus llocs de treball que dins d'una presó. No, ja han fet la producció antes d'entrar. Ja. Ja l'han fet, han fet la recollida. Ja, però que...
saps? El fet de la saca. No, però que... El dir això és per dir, no sé què fa la gent dins la presó, però... Però ja, bueno, pues que es caminante... Allà hacen talleres, allí en la prisión hacen talleres. A la saca. No, no, que això està clar, que allí tiene que hacer cosas. Que escarmiente, para la próxima vez, si lo vuelven a decir, ay, pues métete en este fregado, que no va a pasar nada, que te vas a quedar muy limpita. Pues la próxima vez dirá, ay, pues mira, pues meterme en un fregado que no iba a pasarme nada, me he quemado bien quemado. Mira, ¿está? Silvia, ¿por qué es, a este no, que voy a nombrar yo no lo has conocido? Los demás sí. El Lute... Ah, Tú no lo has conocido. Pobre. Lo metieron en prisión... Por una tontería, ¿eh? Y salió por robar una gallina. ¿Qué? Por robar una gallina. Tú fíjate. ¿Qué también justicia? Estamos hablando de hace muchísimos años. Sí, sí. Pero... Bueno. Vaya historia. Y el Lute salió de prisión siendo abogado. Sí. Se sacó la carrera de la abogacía en prisión. Mira. O pues, sea que podían decirle a Isabel, Isabel, hija, abogado no va a ser, porque tu abogado no te veo. Sap massa ella ya, ella es sap massa. Si no ofici li diem que he de prengar, ara que te temps. Perdona, si haguera sabut massa, no haguera ficat la pata com la fica. Si haguera sabut massa, no haguera anat al banc ingressar-ho, que ho veuen. Supuestamente. Da igual. Ella no anava, anava una altra persona. És igual. I ella deia que... Però és igual. Jo no sé anar. Jo no sé. Vaja, el que ella ha replegat... Si un has espavilat, si un has espavilat, això no ho pot fer. Arrimant-se a tots els que s'ha arrimat. No, o sea que no. L'altre dia salió en el cinema, per exemple, bueno, salió que ella dijo en el juicio que tuvo una mala cosa, porque dijeron, ay, tú vives con esa persona, con el Julián, ¿no? Y dice, pero es que lo estoy manteniendo yo. Tenía que haber dicho, no, pues esa persona... Vivo con ella, es mi pareja, me hace regalos, yo esos regalos, no sé de dónde vienen esos regalos, él me hace muchos regalos, muy buenos y muy valiosos, no sé de dónde vienen, pero eso ya nos dijo, yo es que esta persona la estoy manteniendo yo. Entonces ella metió los dedos en el chup, porque también está como diciendo que yo también estoy cogiendo el saco, para claro, mantenerlo a él y a más gente. Hombre, ahí el saco empezó por los sacos. Ahí empezó. Empezaron los sacos y vinieron los pasillos de atrás. Ese es el problema, los sacos. Sí, que por ahí, empezó la primitiva. Metió los sacos y siguieron detrás todos. Así que, si la señora de los sacos no hubiera no hubieran ido a medio saco. Y al sacar sacos, pues mira, me te daba el chozo. Sí, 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 sí. Ese ha sido el problema, hombre, claro, que la saca. Y la otra va a ser más de la de lista y se la va a... Claro. Per saco. No, pero la del saco va a la otra y la que me ha fotido es ella. Y ese es el problema. Sí. Aunque no des tres. Pues ahora están los cuatro muy contentos, ¿eh? Allí dins de la seua caseta nova. Pues mira, comença a decorar-la, per exemple. Sí, pues igual sí. A la porta de la Navidad. ¿Eh? Ai, claro. El camió de mudances ho han llevat tot, els altres que vol vendre, tota la... Tot. Home, ha llevat tot, han llevat tot, lo de la casa de la Pera i lo de la Moraleja. Ho han buidat tot. El camió de mudances ho ha traspassat. Tot el personal d'ella a la cantora ho ha portat tot. És que les cases ara estan en venda, Juan Miguel, claro, per si t'interessa, eh? Claro. Ah, sí? La casa de la Pera i la casa de la Moraleja estan en venda. La Moraleja compra, jo. Isa, compraràs? Sí. Mare, m'agrada. Això li fa més gràcia. Comprar amb la meua, sí, que la teua... està més proper... Però està al poble, no? Poble. Una cosa és la Madrid... Però, si tinc massa cada dia a la Moraleja... Ai, si no et diu on vius, a la Moraleja... De totes formes ho tens fàcil, demana ingassats de basura i en seguida a casa comprat. A l'home, demana ingassats del sac de basura en casa comprat, no t'estan de... Tu, Lucy, no saps. No sé, jo no sé, jo no sé. Claro, som massa legal, no com a tres. Que no només vos penseu que estan per ahí, que tots en casa ne tenim, eh? Tots en casa ne tenim. O sigui, que a Vila-real també n'hi ha unes caixes, sí, sobretot una en particular, que ho fa molt bé. Sí, sí, de lujo. Cajamar. Que ho fa molt bé. Bueno, exactament Cajamar no, però Caixa Rural sí. Que diuen que és Caixa Rural, però... El que talla la baeja és Cajamar, no és Caixa Rural. Els tenen a tots enganyats, però ja aniran poc a poc, aniran donant-se compte. Jo sempre dic que a tot cerdo li arriba el seu Sant Martí. També és de veritat. A tots? Sí, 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 sí. Perquè jo no entenc, que m'agradaria que m'ho explicàreu des d'ací, com és possible que hagueu llevat des d'abuelos d'on estigueren, si això és una fundació de la Caixa Rural, que ho va donar una senyora Anna, que per això s'hi diu Anna, que ho va donar pas vells, com és possible que ara es venen a fora?
Jo pregunte, vull saber el per què i com, perquè és que en Villarreal no tenim idea de lo que ha passat. Una cosa que han regalat a la gent major i que ara se'n tinguin que anar. No se comprèn. No, tinguin que anar, és així de fàcil. Diners? Diners terrons. En diners terrons. Però és que això el poble no ho entén, eh? No, però això serà que és que no serà que és que no tenen diners i volen vendre-ho o algo per fer caixa. No, no se pot vendre. Jo no sé per... Això no és de la família Calduc? Això no se pot vendre. Això va donar una dona que li diuen a la residència Santana. Però era de la família Calduc, no? És que no ho sé, no ho sé. De quina, no sé, la això ho van regalar per la gent major. Sí, de la família Calduc. És el palacete este del segle XII, no, que dic jo XII, el segle XV. Doncs és clar, des d'ací, fem un cridament a veure perquè tota la gent de Villarreal volen saber el per què i com s'ha llevat això, si això està tota la vida. A més, claro, el que estava de gerent en la Caixa Rural, que crec que li diuen Carlos, va dir que ni se tocaria el director, això. El director. El director ni se tocaria lo dels vells, sí. Lo de Santana, ni se tocaria lo de la Caixa Rural. I a veure per què Santana s'ha tocat. I això és la pregunta. Perquè ja que van dir que ho, vaig veure, ho ha vist en la televisió, a més ho tinc, que diu que no se tocaria, a veure per què s'ha tocat. I això és la pregunta de tot Villarreal en complet. No, i a més... No, la resposta és la que han dit a tot el món, que allò pues, les... estava inadaptat per persones que necessiten pues, coses que les persones adaptades necessiten unes coses. Per començar, de persones adaptades, no sé si n'hi haven dos, crec, anaven en cadira de rodes i poc més, vull dir que no és que estigueren maletes i que no se valgueren massa per elles mateixes, però bueno, això és una cosa. I que se'ls emporten a la residència d'Almassora, i que ara vagin a obrir un centre de dia, segons diuen, en el mateix centre, que no està adaptat per a persones majors, obris un centre de dia per a persones majors, ara sí que està adaptat, abans no, ara sí que està adaptat. Ai, ai. Hi ha coses que no tenen explicació. Felino cautivo. Està clar que... això m'agradaria saber a mi. A mi el que m'agradaria saber, en vez de la pregunta que tu has llançat, és quines comissions cobrarà el personatge, i sí, dic personatge, que és el que porta la Fundació, quines comissions cobrarà d'haver portat a tots els iaios a la residència d'Almassora. Això és el que ens agradaria saber. Mm. Quan estàs cobrant tu per darrere? I anem a deixar-ho ahí. Pues pareix? Sí. Molt bé. Sí. Olivia Molina, embarazada de 5 meses. Aumenta la família. A mi em porta 5, i dic, mare. Aumenta la família. No, que està embarassada de 5 mesos. De 5 mesos. Encara no saben amb certesa si és xiquet, si és xiqueta, encara no se sap res. Però bueno, que poquet a poquet ja anirà creixent i se bebé, ja anirà dient-li a la mama que és, en les ecos que se facen. I la família està encantada. Bueno, ja el coneixeu, Olivia Molina. Vaya saga, les de los Molina. Ah, que sí. Ara l'abuela està treballant en una sèrie que estan fent en televisió. Fantàstica. Com treballa. Fantàstica. Àngela és, no? Sí. Àngela Molina. Sí. Bueno, doncs estàs la filla i va ser ja per no sé quantes vegades. I, bueno, ja veurem a la criatura. A veure, i sa família que els augmentarà, la si no res. Que això sempre és bonico, no? Agradable. A més, de veritat, això val més un més que un menys. Pues sí. Ai, pues sí. Pues no és igual com això que Enrique Iglesias, que en lo contents que estem en el xic este, lo bonico que és, lo bé que canta. I l'Anna Kournikova, pues que han renyit. Normal. Ai? Perquè està fent... Ai, clar, és que és normal, perquè resulta que aquest xiquet només vol marxar, festa... Si portaven 13 anys de nòvio. Sí, però jo t'ho diré, només vol festa, marxa, cantar i marxa, i abans. Marxa, cantar. I la xica seva que voldria casar-se, formar una família i tindre un crios i tindre de tot. Com és normal. I aquest xiquet només pensa en la marxeta. Claro, com només pensa en marxa, què passa? Que arriba un moment que la xica fa 13 anys fent el mateix, també m'ha cansat. Què pensa? Per què t'hi diré jo ara? Pensé jo, home, normal. Més xiquet per tornar a separar. La xiqueta també tindrà com vull deixar mare, jove i tot. Tu te cansaries, Rosa Mari, 13 anys de novios? Home, no, però és que la xica tampoc és que s'hagi cansat d'ell. La xica diu, que ve un poc en la revista... Que s'ha cansat de la vida. Diu que s'ha cansat perquè la xica vol ser mare jove, no vol ser vella. Entonces ella ni vol xiquet ni vol casar-se. Entonces ella diu així... Ui, però si va que festeja. Si no vol xiquet... Ai, jo crec que una que va festejar hasta lo menos 50 anys. I a 50 anys li diu... El home, la dona, diu que no em vols casar, Maria, diu... Ai, qui vols de què voler amb altres edats? Pues així passa.
això és cert. I ell s'ha donat a dir, no patis, que Pepe, que jo demà me casaré. I se'n van buscar una que ha tingut una xiqueta, que pensa que era la seva abuela. O sigui, que no se van casar junts? Que va casar-se, que tenia que molt les edats. Que escàndalo. Aquesta xiqueta sempre podria casar-se, tindria que casar-se, tindria un fill. Això és una hora d'acabar, eh? Ves què? No més pensa cantar, doncs què passa? Que la xiqueta no s'ha de cantar. Anem a veure. Les relacions són pa algo. Pa caminar... Pa algo, pa algo. Pa caminar... Lo de tota la vida em referis jo, d'un home a una dona? No, però és que pa algo, perquè sempre hi ha relacions pa algo i cada és un món. I hi ha molts que són relacions i tu estàs així, jo estic així, i de cara a la galeria molt bonic i tinc res del món. Entonces, una persona pot aguantar-la perquè són bienes comunes, perquè t'interessa el patrimoni, perquè quieres ser donde, i otra s'ha de faltar i dius, ves que te aguanten. No, però parlant d'una parella normal. Una relació... Però què és normal, cariño? Són nòvios. Què és normal? Avui en dia és tan normal, però bueno... Me refereixo a lo de tota la vida, a lo que jo he conegut i a conforme m'han educat. M'entens lo que vull dir-te? O sea, tu has començat una relació de nòvios. Esos nòvios, pues... Pa plegar algun puesto. Somos nòvios. Pa plegar algun puesto. Nos queremos. Ara has canviat les coses. A cantar! Un aplaudiment! No, és que una dona plega un moment que diu, yeah, així que estem fent. No, però jo també tinc la xica 13 anys festejant, i la xiqueta té il·lusió de casar-se, i tindre un fill i formar una família, o inclús no casar-se. El tindrà, el fill tindrà la família. Però, claro, se veu que ni vol xiquet ni vol casar-se. Ella dirà que si perdent el temps... Perquè té una parella, ell és una tonta, ha perdut 13 anys ell. Si ho tenia clar, que no volia parella ni casar-se... No digui, ha perdut, això a mi em molesta. Ha perdut, no ha perdut res. Ha viscut 3 anys, va viscut 3 anys una vida que ha pogut viure. Perquè si no ha pogut viure, s'ha pogut viure antes ja, no 3 anys ja. Però és que em poden arribar a dir això. Ha perdut, ha perdut. Això, quan ha perdut la meva vida, no ha perdut res. Ara ha matat el que ha pogut i punto. Ha pogut tindre més nòvies i que passi que ballar. A més de l'anat, qui l'ha nugat? Ah, no, ningú. Ja està. Jo no estic d'acord amb el que ha perdut, perquè tu tens en compte que si ella està enamorada d'ell, tu quan estàs enamorada d'una persona estàs a gust, i estàs feliç? Quan estaria fent no hauria perdut l'amor, estaria venut a visitar. Però després de 3 anys haurà dit, bueno, jo sí, estàs 3 anys, pa què? I quan estaria en la presa i comiendo las delicias, tampoc li molestaria. Però no ha perdut res, tu. Aquí l'amarga un dulce. Ja està. Has viscut 3 anys. Sí, però jo no ho veig aixina. Com una reina. Jo no ho veig aixina. Perquè ja està enamorada i 3 anys, i lo primer, i lo bonico, i sense xiquet, l'ha ocupat la teva. Haurà viscut feliç, el que passa que la xiqueta s'ha cansat ja de portar la vida que porta, vol fer una altra vida i ell no va... Ja estàs acabat, però no perdut res. Està acabat, tu ara cantant, i ara continua triant. Igual és una altra renya com les que té qualsevol altra parella. Igual. I d'ací dos dies s'han reconciliat, la meva mia. I a lo mejor està embarazada. I a lo mejor, pues sí, eh. Però si és molt fàcil d'enganyar això, xica. Ai, que tonta. Que tonta. La xica no sap. Lo fàcil que és. No sap. Però n'hi ha una que sí que va saber enganyar-lo. Però el va enganyar, vamos, vamos. Vamos, vamos. Marina Castaño. Ah, bueno. Menuda castanya. És que a més de veritat hi era vos guardia. I això que era xicotinha, eh? Ojo, eh? Que diu que... El veneno xicoteta i no ha crescut de les picardies que té. S'ha quedat xicoteta de les picardies que té. Pues mira, Marina Castaño, que la teniu en pantalla, imputar per malversació, estafa, fraude, apropiació de caudals públics i me calle perquè ja no m'han cap més en la boca. Així teniu, té un bon currículum, què vos pareix? Té un currículum. Bueno, doncs té que entregar 2/3 de l'herència de Camilo José Cela al seu fill únic reconegut, 5,2 milions d'euros. Ni més ni menys. Imagina't el que ella haguera de replegar. A mi em pareix molt bé el que ha fet el fill denunciar-ho. A mi em pareix molt bé perquè jo... Hombre... A mi em pareix bé que ella heredi com a dona d'ell. Però la part del fill és de tindre molta cara d'intentar agarrar el que no és. Perquè quan un jutge ha fet això és perquè no està correcte el que estava fent. Així no ha passat un poc, pregunte, eh? El que el fill li correspon i té que donar. Així no ha passat un poc, no ho sé, perquè m'ha vingut a la memòria. Com? Ha aparegut a la... a esta, com li diuen? A la Thyssen? No és algo aparegut? No, és diferent. Com a que... No, és diferent. Com a que ella no volia... Ella ho tenia controlat. El pare del xiquet, l'home de la Thyssen, ell ja li va dir, per exemple, 100 milions per tu i 50 pels meus.
pel xiquet. I ja entonces està. Ja ho tenia ell tot fet. Sí, això sí. Jo ho tenia controlat. És que si no, no, és que si, no, és que si ella s'ha fet copropietari de tot, de tot, de tot lo d'ell. I el marquesado també el va agarrar ella, d'Iria Fàbria. I el fill no res. Sí, claro, el fill ho ha denunciat. Sí. I me pareix molt bé que el denunciés. És que això és pel xiquet. I el marquesado ha cridat el marquesado. Home, és per al niño. Me pareix bé que la porta. Home, herència al fill. Claro. El marquès d'Iria Flàvia té que ser pel xiquet. Però és que jo... Això ja està mal fet, ja ho veig mal. La Tícia el que va fer ser el follon és que la, els fills que havia tingut de la primera dona van denunciar perquè volien més, no volien, però no van poder fer res perquè ell ho va fer de vida per aquest xiquet i per els fills, i com els fills tenien el que es corresponia, no van poder reclamar. Ahir no van poder reclamar. No, no. Jo dic que ja me pareix fort en el tema follon. Familiar, claro. Però que damunt s'apropie de fons públics de la Fundació... Sí, això ja és gordo. Això ja, ja dius, però anem a veure, sí. Xica, que no tens prou. És que sempre toquem el mateix. Sí, sí. Que no n'hi ha prou, sempre més, vull més, més, vull més. Per què? Sí, sí. Ai, pues perquè no, són egoistes. Què passa, què mos està passant? Són egoistes, perquè és ruïna. Són egoistes, Lucy, perquè jo seria incapaç d'agarrar una cosa d'una persona que ha volgut, que està d'enamorar, claro. I és un fill d'ell. Jo seria incapaç. Això és d'enamorar. Pues entonces, pues entonces és pitjor, no ho dius. Pues no, això no estan enamorats, la Tícia ni està, què cojones? Que no... Està per interès econòmic. Mare meva. Està per interès econòmic, però que no hi ha que coger el que no és tuyo. A veure si... Ja hereta la part de l'home i encara vols la del fill, és que a mi em pareix superfort. Tenen poca vergüenza. Poquet, no? Poquet. Una miqueta, ara se n'ha passat i per això estan els jutges, veus? Mira, ja està. Però mira, han tardat per menys 10 anys. Ah, sí? Per solucionar-ho. Sí, i si el fill no haguera tingut per menjar, sense menjar i patint fam. I patint fam. Ah, senyora. Sí. Veus tu? Sí. Si n'ha funcionat tot. Doncs pues ara que li faig un lloquet la pantó i... I otra, otra fa dentro. Entre les dues que decoren. Decoren, és que sabeu què passa? Que com això dels juïs i tot això ho fan tan llarg. Clar, és que ho fan massa anys, llarg. Clar, no? A mi, a vosaltres no vos xoca això. Vaig a fer un poquet la broma negra, eh? A vegades, doncs, pues, mira, m'agrada. Sí, allò de... Vostè, què hacía en el dia d'autos de l'any 1983, el 5 de març a les 3? I tu dius, ui, doncs pues jo no me'n recordo, fill meu. Que tu te'n recordes? Perquè ho fan així, no vull dir, perquè ho allarguen tant. Claro. Si necessiteu gent, pues agarreu gent perquè vos claro. ajude als sumaris claro. que teniu les taules plenes en tots els juzgats. És que tu imagina't el fill. I que vagin fent una sinó. Claro. És que tinguin que estudiar los més, pues agarrar més gent i claro. estudieu-los entre tots. Claro. I els que siga, els juïts estos ràpids, que van, que això està molt bé, i ala, pam, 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 pam. Claro, pues sí. És que jo no dic que siga fàcil, jo no dic que siga no, fàcil, però mare meua, que... 10 anys el fill, tu imagina't si és un xiquet, bendito. Que potser podria viure d'això, i està patint, està 10 anys per haver d'agarrar-lo d'ell. És que no vol lo de ningú, vol lo d'ell. Lo que massa anys, massa anys. Pues no anem a deixar que passen tants anys perquè Patricia... És suyo, suyo. No ho faig a un altre, Patricia, jo sóc de veritat. Jo és que me pose mala, parlant de diner, que si milions per ací, per allà... Però si milions i m'ho donem res. I jo així... M'ha quedat així, saps? M'ha quedat així, saps? Jo estic intentant convertir un millet de 5 en un de 50 i la gent duplicant millets per als demà. Sí, sí, ja tindrà que ser tema milions, això, eh? El pròxim ja és aquest. Vale, la bossa, exacto. Rosa Mari dura una bossa. Igual que no en tarem fills, eh? Bueno, una bossa així, pues ja parlant de diners... Agarraré, però la gran. Anem a intentar fer algo en diners, no? Ai, va. Necessite que tragueu les butxaques i que me doneu algun billetet. Va, ai, si Mari, vale, va. Jo no n'he portat. Jo em porto, jo em porto. Jo em porto bitllets. Jo no n'he portat. Muy bien. Ja, va, a veure qui porta bitllets. Un jugudí perquè pensi que el pille. Ah, mira, com el que t'he dit abans que tragueres. Ah, vale. Claro. Un billet de 5 euros, vale? Ah, no, però no me'l dones, jo vull que l'agafes i que el firmes, vale? També? Sí, ah, mira, un boli i un llapis per ahí. No, un llapis sí. El llapis vols sí. Un rotulador, ben rapidet, ahí. El rotulador. Després de la vàlida. Després va sí, claro, i tot claro, això claro, igual, això sí. Ho poses al banc i... Home, els que van al bingo, vale? O en un boli, que vull que el signes. Els que van al bingo... Baix de la firma poses el teu número de compte. Sí? No! No, jo ho dic per tu. Imagina que vas pel carrer i tu penses el número de compte. Doncs pues qui se'l trobe que te l'ingresse, no? No. Així no ho creiem els mossos. No, sí? Muy bien. Billetes, billetes verdes, pero qué bonitos son. Y estos billetitos verdes me dan la salvación. A ver,
veure si fem alguna cosa, eh? Jo vull que agafaré este bitllet i anem a fer un gurruñigo per aquí. Un gurruñigo. Dona igual, vale? Ho hem dit en gallego. A mi m'han dit... m'han dit, no, però sí, m'han dit que si agafa el bitllet i si agafa una servilleta, sí? I faig una boleta de paper en el bitllet i en el... A veure, si queda clar, sí? La servilleta. Si faig una boleta de paper en el bitllet i la boleta, no sé si queda clar, no sé si se veu, sí. És que ara, vale? I si agafe un metxero i el creme, home! I el bitllet de 5 se convertís en un de 50. Ui, quan ah, no es va cremater. Ai, mare. A mi m'han dit això. Podem provar-ho? Vinga, va, a veure. No sé, pot vale, provar-ho? Vale, anem provar, mira, mira, mira. Prova. Ai, mare, Dios, m'han dit això, eh? Jo no sé si funcionarà, però adiós, jo crec que bitllet. Sí, mira. Ai! Ai, Juan Miguel. On està? Ai, que t'has quedat sense 5 euros. T'has quedat sense bitllet. Bueno, pues... Això no se talla, no? No. Es... no. Ah, espera, espera, espera. Que ahí faltava lo de el monederet. Sí. ¿Te'n recordes del monederet? Ah, sí, n'hi ha un monederet. Me'l pots apropar per ací? Tot el programa, sí. Sí, no? Sí. Mira. A veure si funciona, eh? De ben proper. Dins del monederet, que ha estat tot el programa en la taula, n'hi ha un altre. Ui. I no... Os... no pot ser. Què? No pot ser. És que no desapareixia, sinó que se transportava dins. I ara jo vull que Lucy... Mira, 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 mira. No canvia, eh? A veure, a veure. És que vull que facis tu, eh? A veure. Posa la mà... Vale, vale, però sí. Ben rapidet. Sí? Ahí, agafa el bitllet i mira a veure si és el de Juan Miguel. I l'Auric. Bueno, 5 euros sí que són. 5 euros sí que són. No s'ha multiplicat. Per favor. El firmades. Per favor. A veure com l'ha passat. Exacte. Ostres. No se transformava, sinó que desapareixia. Això i se transportava. Per favor. Ahí està. Ai. Vaig a desfair una gent. Hola. Sí, sí, sí. Era Juan Miguel. Per favor. És a dir, un artista. Que te un besito, que te mereixes. Silver Boy. Bona nit, moltes gràcies. No tenim per a més. Rosa Mari. Bona nit a tots. I fins la setmana que ve. Esperem que m'ho hagi sentit, perquè avui era molt important el programa. Molt important tot. Sí, com sempre. Moltíssimes gràcies. Bona nit i hasta la setmana que ve. Vos esperem a tots. Això me pica. Patricia, encantats com sempre. Jo també, encantats com sempre. Moltíssimes gràcies. I ja saps, esta és ta casa, igual com la de tots, com la de tots. Cariño, sos tu i jo, eh, mi amor. Ara li tornem. Bé, doncs fins la setmana que ve. Que ho passeu molt bé, Juan Miguel. T'espero el dijous. Bé, el dijous vindré, i l'altre també vindré, perquè sí? tenim un dinar pendent. Ah, sempre està igual. Sempre i tenim igual. Un dinar pendent i tenim que vindre. Persís, persís. Adéu, adéu. Me voy a l'entierro a la de casa d'Alba. Ai, a l'enterro. Adelante.